del Conflent, carlins també, i nyerros, que es van sollevar i van complotar contra França. Especialment a Vilafranca de Conflent hi va haver un complot i també un a Perpinyà. Un dels caps del complot va ser, es deia Descatllà, i aquí també la revolta no va prosperar i aquesta primera resistència, aquesta sí que era política, a la imposició del regnat de França, va fracassar. I de mica en mica, doncs, el poder reial, amb tota la seva administració, es va implantar progressivament. I a partir d'aquest moment, fins al dia d'avui, hi ha el que s'anomena un procés d'assimilació i de francesització. De ser entre nosaltres, gent del sud i gent del nord, per aquesta commemoració del contracte d'aquesta nit i amb gran ple de vos rebre aquí a Catalunya Nord. Les Provençaux viennent chercher la flamme del Canigou le 21 juillet et la ramènent en courant jusqu'en Provence. De même, la Catalogne Sud prend le relais du congrès un an sur deux depuis l'année dernière à Vic. Empreint de catalanité et de fraternité, son message est porté à travers toute la Catalogne, de chaque côté des Pyrénées, et bien au-delà de nos frontières catalanes.
Bé, bona nit, tornar. Ara passarem a l'acte central d'aquest congrés amb el passament de la Baratina d'Or entre la gent de Vic, representat aquí pel senyor Josep Ramon Soldevila, Joan Serra de Tradicat. i el senyor Baile de Mou, el senyor Patrick Gott. Donc le moment historique où à chaque congrès, il y a une passation de la Baratine d'Or. Donc l'année dernière, nous étions tous en Catalogne Sud, à Vic. Voilà, donc c'était Arles-sur-Tech qui vous avait remis la Baratine d'Or. Donc cette année, de nouveau, le congrès qui se fait à Bao. Donc vous allez transmettre cette merveilleuse Baratine d'Or qui, pendant un an, la mairie de Bao va avoir la tâche de la garder, voilà, pour l'année prochaine le remettre, la transmettre à un village à la Catalogne Sud. autoritats, senyor delegat del govern de França, senyor alcalde de Batlle de Baó, alcaldes, regidors, felicitacions a tots, compatriotes. Els catalans de fronteres no hi entenem pas i no hi volem pas entendre. I la prova és que aquesta. Som els Focs de Sant Joan. Els Focs de Sant Joan van començar l'any 64, crec, aquesta zona, i han traspassat aquestes coses que diuen que són fronteres. Els catalans són catalans i el que han de fer és tirar endavant, tots plegats. L'alcaldessa, quan em va dir a mi que vingués amb aquest acte, ja sabia el que feia, perquè jo vaig estar 8 anys president de la Unió Excursionista de Vic i un dels predecessors meus era el senyor Martí Cassany, que molts de vosaltres ja coneixeu. El senyor Martí Cassany va ser la persona que ens va encomanar tot aquest esperit de la flama del Canigó, tota aquesta simbologia. Va ser el culpable de travessar, precisament, fa 50 anys, la flama a l'altra banda de Catalunya, la Catalunya Sud. Per això, a mi no em ve gens de nou ser aquí amb vosaltres i estic molt content i molt agraït de poder ser aquí. Fa 50 anys la flama va travessar i aquest any passat a Vic, la meva ciutat, vam ser els representants els que vam custodiar la Barretina d'Or. Per nosaltres també ha estat un fet molt important que coincidís amb aquestes dates. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies a Tradicat, que també està impulsant i està conscienciant, està fent feina a poc, som poca gent, amb molts esforços. És com vosaltres, no? A poc podem anar fent, valents i endavant. Per el que dèiem, no? No tenim fronteres, no existeixen. Moltes gràcies. L'any passat, Tradicat, junt amb l'Ajuntament de Vic, vàrem ser els que vam organitzar el congrés. Va ser per nosaltres una cosa molt extraordinària que la flama, i sobretot el congrés, després de 50 anys, ens arribés a la nostra ciutat. Hem passat un any a l'Ajuntament, ha passat, guardant aquesta Barretina d'Or. Per nosaltres, doncs és un honor avui acompanyar el representant de l'alcaldessa i portar-vos a Baó aquesta barretina, que espero que la conservareu i que li donareu tots plegats el valor que té com a símbol d'aquesta flama del Canigó que ens uneix a tots, que ens obre camins, perquè la flama no és res més que això, és unir, donant-nos camins i fent-nos a tots més germans. Moltes gràcies.
Merci, merci aux représentants de l'ajoutement de la mairie de Vic et merci à Tradicat. Tradicat est une association qui gère plusieurs communes donc en Catalogne Sud. Voilà. Donc merci pour cette baratine d'or et nous sachez que nous allons la garder bien précieusement pendant un an et c'est avec grand plaisir que l'année prochaine nous la remettrons à un village de Catalogne Sud. Voilà. Merci beaucoup, merci à Jean-Jacques Iglesias, donc au président, d'avoir choisi BAO pour ce congrès. Merci beaucoup. Voilà, donc nous allons remettre quelques petits cadeaux à des gens qui nous aident beaucoup, qui sont aussi des partenaires, des gens qui nous aident à organiser cette flamme du Canigou. Vous êtes tous ici importants. On ne peut pas tous vous remettre un petit cadeau, mais bon, on a sélectionné quelques personnes. Donc tout d'abord, on va commencer par monsieur le maire de Bao. On va vous remettre un petit cadeau. Voilà, nos hôtesses de notre comité vont vous le remettre. Bona nit a tothom. President, senyor Batlle, representants de l'Ajuntament de Vic, amigues i amics, he fet una promesa a en Bernat i un bon polític ha de tenir les seves promeses, no? Doncs li dic que faria curt. I doncs farem molt curt. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres, de representar la presidenta del Consell General i de cuidar d'aquesta tasca al Consell Departamental, ara diuen. I doncs avui és un dia de tradició, la flama és una tradició nostra, els focs de Sant Joan, però les tradicions són importants però no serveixen de res si no les utilitzem per anar endavant. I doncs amb el símbol que és la flama, ojalà, tant de bo, com diuen, tinc la meitat meva que és andalusa, tant de bo que aquesta flama ens il·lumini el camí que hem de fer, que encara és llarg. Visca Catalunya! Els hi fotem una part de gas, els hi farem rodegar les pastagueres, els hi fotrem, els hi fotrem, els hi fotrem, suco! Tenen delit, passaran conyocer i davant de sopes pel pallongues els hi queixarem el collons, els hi fotrem una part de gas, els hi farem rodegar les pastagueres, els hi fotrem, els hi fotrem, els hi fotrem dijous veien, aquesta és la meva última paraula, dijous veien, després no diga com us ho vas avisant, dijous veien, d'aquí 20 minuts vos vull tots a taula, dijous veien, que si no vos fotreu l'arròs ben covat.